Hola a tothom. En aquest videotutorial continuarem treballant la secció de notes. Veurem les possibilitats que ofereixen, com generar categories per tal d'organitzar les nostres tasques en el moment de l'avaluació. Per fer-ho, ens fixarem en la secció de notes i veurem que estan totes les tasques que hem anat generant durant aquest curs. Com podeu veure, no apareix en cap lloc la nota final del curs. Per tant, el primer que farem serà anar a la ruleta de configuració, a la secció de qualificació, i en comptes de deixar-lo sense nota global, posarem la puntuació total. Desarem i fixeu-vos com ja apareix la nota global. Si jo canvio aquestes qualificacions, veureu com es va modificant tot això. Recordeu que s'ha de tornar aquesta qualificació a l'alumne i es va realitzant el càlcul. Recordeu que hi ha tasques que no tenen puntuació i altres que sí. Si no tenen puntuació, aquí no apareix, i si no, aquí apareix la puntuació que nosaltres hem fixat dintre de la qualificació. Una vegada dit això, nosaltres podem configurar totes aquestes tasques per categories. Com ho podem fer? Si accedim una altra vegada a la roda, en la secció de qualificació existeix la possibilitat de generar categoria de notes. Afegirem dues categories, categoria 1 amb un pes determinat d'un 50% i afegirem una altra categoria 2 amb un altre 50%. Una vegada tenim aquestes categories creades, desem i les tindrem a la nostra disposició. Com podem assignar aquestes categories a les tasques? Podem directament des de la secció de notes, podem editar-la i com podeu veure apareix tota la finestra de la tasca i ara sí que apareix la categoria de qualificació. En aquesta ocasió li assignarem categoria 1 i la desarem. Actualitzem i fixeu-vos com apareix que a aquesta categoria val un 50%. D'aquesta tasca, per exemple, farem exactament el mateix, l'assignarem a la categoria 1, per exemple, desem, actualitzem i així successivament. D'aquesta li assignarem a la categoria 2 i així podem tenir totes les nostres tasques assignades a les diferents categories. Com podeu veure, això es pot fer des de la secció de notes, però aquesta última tasca, per exemple, si anem a treball de classe, ens podrem fixar en els diferents canvis que s'han succeït. Si ho despleguem tot, veureu que aquesta tasca o qüestionari pertany a la categoria 1 i aquí ja podem veure les altres categories. Això serveix molt per l'alumnat i pel professor per saber la pertinença de cadascuna de les tasques a un ponderatge o a una subsecció d'avaluació. També podem fer aquests canvis aquí des de la tasca, si anem directament a la tasca, als tres puntets, i li donem a editar, i en aquesta ocasió li desarem a la tasca número 2. Com podeu veure, totes les tasques estan assignades i aquí teniu que la qualificació resultant. Això és tot. Fins la propera.